Els episodis de Rossí donarien tema per a un llibre, però jo us els contaré breument, perquè us ho tinc promès i perquè no s'evaporin. Aquells fets són interessants perquè al seu centre hi ha una persona molt important en la literatura catalana, que és la novel·lista Mercè Rodoreda. Ella i Armand Obiols s'havien conegut a Barcelona, on s'havien tractat amb una certa indiferència, però arribats a Rossí s'enamoraren gairebé immediatament. Jo en vaig ser confident. També a Rossí es féu íntima la meva amistat amb Rodoreda. El fet que haguéssim de compartir la cambra i, per tant, passar moltes hores juntes ho propicià. Aquell era un amor tan desbordant que no es podia dissimular. Aviat tothom en tingué coneixement. Fou comentat, admirat i criticat. Mercè Rodoreda s'havia casat molt jove. Havia tingut un fill. S'havia separat del marit durant la guerra. Havia deixat el fill a Barcelona amb la seva mare. I passava que Obiols era casat amb la germana de Trabal, que s'havia quedat a Barcelona amb una filleta que tenien i amb la mare i l'àvia del marit. Però allà a Rossí hi havia els dos germans Trabal amb les dues dones i amb la mare, la sogra, per tant, d'Obiols. Una família de 5 que tenien motius sobrers per clamar contra els dos amants pecadors i fer-los condemnar per llurs amics, els matrimonis Oliver i Benguerel. Aquell era el fet escandalós, el que ens dividí en dos bàndols enemics, trabalistes i rodoredistes. Un fet exacerbat encara pel motiu d'hostilitat que tenia secretament Trabal, que ja us vaig revelar. Ell i Mercè Rodoreda havien sostingut abans una relació amorosa molt ben amagada i devia sentir-se engelosit. Aquell era l'escàndol. Però altres amors i amoretes floriren també a Rossí, ajudaren a crear-hi un ambient eròtic, l'escenari d'una novel·la. A finals de juliol marxà a Mèxic Pere Calders i vingué a ocupar el seu lloc el 3 d'agost Agustí Bartra, sortit del camp de concentració d'Aix. Jo me'n vaig enamorar el primer dia i gairebé immediatament nasqué la nostra relació, que no suscità escàndol, tots dos érem lliures, no perjudicàvem ningú, però sí comentaris. Una altra parella aparegué, la del dibuixant Enric Closelles i Amàlia, cunyada de Pere Calders. La primera dona d'aquest, Mercè, havia passat la frontera a peu per la muntanya amb la seva germana quan Pere ja havia marxat cap a Mèxic. També elles contribuïren a l'escenari de la novel·la. Amàlia, per l'ostentació d'un amor, tampoc aquest era escandalós, i Mercè per les seves contínues anades a París, que significaren, com sabérem molt temps després, el justificatiu del canvi de dona de Pere Calders, que ja aleshores, a bord, camí de Mèxic, començava a enamorar-se de Rosa Artís. Completaven l'escenari les inquietuds d'Aurora, muller del novel·lista Jordana, matrimoni amb 2 fills de 17 i 15 anys. Estava separat en la pràctica i ella, prou jove encara, buscava delerosament una parella. La nena Jordana estava enamorada d'Agustí Bartra. Domènec Guansent estava d'una joveneta francesa molt bonica que passava els dies de vacances al Chateau, que era, a més del nostre refugi, seu dels Auberges de la Jeunesse. I Lluís Montanyà empaitava tota femella que se li posava a tret de mirada. El 3 de setembre esclatà la Segona Guerra Mundial, que ens dispersà tots. La novel·la de Rossí continuà a diversos llocs del món fins a la mort dels seus personatges, com passa en totes les bones novel·les d'amor.
Quan l'Anna Múria va fer 90 anys, el 9-9 va oferir unes 7 visions d'amics i escriptors que parlen d'ella, un dels quals és Pere Calders. I Pere Calders diu: «Tu saps la importància que has tingut en la vida de la Rosa i en la meva, en moments difícils i en altres d'afortunats, trobant-nos a prop o allunyats per molts quilòmetres de distància. Has estat un exemple constant i entranyable. I l'atzar vol que ara que se't fa un homenatge en el qual la Rosa i jo voldríem ésser el primer rengle, tots dos estem malalts alhora, de malalties d'aquelles que, ajudades per la vellesa, obliguen a canviar totes les habituds. Però tu saps, Anna, que som aquí amb tu, units per una abraçada que va començar fa molts anys i que només podrà desfer, i la seva feina tindrà, la vella dama dels finals antipàtics. Jo crec que s'haurà de resignar a conservar-nos sense afluixar cap dels llaços que ens uneixen a tu, a mi, a la Rosa i a la forta abraçada. Pere Calders».